Els empresaris de Formentera fan balanç de la temporada i en general consideren que ha estat una mica més fluixa respecte de l'any passat. Tot i així no destaquen canvis importants. No hi ha molta diferència de l'altre any. Mica més no, segur. Quizá un poquet menys. Jo creo menos gente. L'any passat va ser més fluix que l'any 17 i enguany el 19 una miqueta més fluix que l'any passat, però molt poc. Vull dir, podem dir que ha anat exactament com l'any passat. La PIMEF incideix que aquest estancament no és una dada que hagi de disparar les alarmes i no troben un únic factor desencadenant d'aquesta situació. Tampoc hi ha que crear alarmisme, perquè el dismalsatge de 1.600 repeters van ser espectaculars i tots els comparam quasi amb aquelles ja. En què es pot veure? Bé, hi ha molts de mercats que s'han posat les piles, que estan entrant altra vegada en el mercat internacional, els preus són impressionantment baixos allà, que en su preu, evidentment, no hi poden competir, les zones d'origen d'aquests visitants també hi ha zones on no estan passant molt bé, o no era com abans, diguem-ho així, no era com abans, i tot influeix. L'enquesta revela que els turistes consideren els preus massa elevats. Les dificultats per trobar personal qualificat que vulgui treballar a l'illa influeix en aquest aspecte. El preu a Formentera és complicadíssim ajustar-ho per mil coses, tema de personal, tema d'allotjament i tema de les matèries primes que venen aquí a un preu determinat, però sí que si el client veu que la relació que ha quedat preu és correcta, el client queda content. Aquesta temporada ha estat la primera en la qual s'ha aplicat la limitació de vehicles, una mesura que PIMEF va promoure i que consideren que no ha estat el desencadenant de la situació d'estancament que ha patit la temporada.